Dia 17. Viure sense preocupacions. Benvinguts al 17è dia. El mantra en sànscrit d'avui és Sat Chit Ananda, la font de tota existència, consciència i joia. Avui farem atenció a com podem viure sense preocupacions, valoracions ni ansietat. És a dir, ens centrarem en la joia i la perfecció d'allò que és ara i adés. El lema del dia seria: dirigeixo els meus sentiments i escullo sentir-me completa, sana, abundant i beneïda. Mitjançant la meditació ens capbussarem a la consciència de l'ara per comprendre que tot és perfecte, tal com ha de ser. Qualsevol problema que tingueu és transitori i temporal. Pregunta número 1. Com us sentiu quan us lleveu de matí? Pregunta número 2. Com milloraria la vostra vida si visquéssiu sense preocupacions? Pregunta número 3. Com podeu canviar d'opinió per difondre l'amor i la joia que sentiu al cor en aquest instant? L'afirmació d'avui és: passo el temps sense preocupacions, bo i conscient que tot va bé. Recordeu-la i repetiu-la sovint, com més cops, millor. Meditació. Benvinguts. Algunes persones viuen dia rere dia preocupant-se que no tenen prou felicitat ni confiança. No tenen en compte que el seu cos es fa ressò d'aquests sentiments, tot enviant un missatge de malestar en forma d'ansietat o estrès. Tanmateix, això es pot capgirar quan aprenem a confiar en l'univers i a viure lliures de totes les preocupacions, quan sentim la pura alegria de viure. Quan ho fem, les nostres vides no fan lloc a la por, l'ansietat ni la mancança. Aleshores, podem esperar només allò millor. Quan la ment nodreix el cos amb pensaments i sentiments desproveïts de qualsevol ansietat, el cos torna al seu estat natural de felicitat i tranquil·litat. Aquest estat de felicitat et permet recordar qui ets, un veritable ésser espiritual inextricablement interconnectat amb el poder creatiu de l'univers. Quan connectem amb la veritable naturalesa de l'univers, travessem la frontera invisible que ens separa del nostre veritable jo i comencem a viure amb un cor lleuger, mantenint un bon humor diari i rient més encara d'un mateix. Quan connectem amb la veritable naturalesa de l'univers, comencem a entomar les sorpreses amb calma i facilitat, en comptes de viure la vida com un melodrama. Imagina que has aconseguit alliberar-te de les preocupacions sobre el futur i comença a creure que allò que necessites, allò que desitges, ja existeix. D'aquesta manera canviaràs la teva percepció i els teus sentiments. Això et farà sentir més feliç i estar més despreocupat. Fixa't que totes aquestes qualitats són a la teva disposició ara mateix. Tan sols cal triar-les. En aquest estat relaxat i feliç, totes les teves necessitats es satisfan, sense excepció. Gaudeixes cada moment que ara et sembla brillant. Amb el cor obert, t'adones que aquests moments despreocupats et porten molta abundància i alegria sense límits. Per ajudar-te a tu mateix, fes que passi. Troba temps per somiar amb els moments més bonics de la teva vida. Mira fotos antigues, escolta la teva cançó preferida, acarona el teu gat, passeja o passa temps amb algú. Troba l'alegria en tot allò que estimes, incloent-te a tu mateix. Escalfa el teu cor, sent
que tu també ets un ésser espiritual. Deixes de tenir por perquè saps que no hi ha cap raó per tenir-ne. Tot allò que realment existeix al món és aquest amor. Comença la nostra meditació dedicant uns minuts a parar atenció al teu cor. Mentre ens preparem per a la meditació, reflexionarem sobre el pensament central d'avui. Passo el temps sense preocupacions, bo i conscient que tot va bé. Passo el temps sense preocupacions, bo i conscient que tot va bé. Passo el temps sense preocupacions, bo i conscient que tot va bé. Ara comencem. Si us plau, troba una posició còmoda col·locant les mans lleugerament a la falda i aclocant els ulls. Ves cap a aquest lloc de tranquil·litat interior on experimentem la nostra connexió amb els plànols superiors. Deixa anar tots els pensaments i comença a observar l'entrada i sortida del teu alè. Amb cada inhalació i exhalació, relaxa't cada cop més. Et sents més còmode, més en pau. Introdueix suaument el mantra en sànscrit d'avui, repetint-lo mentalment i permetent que flueixi amb facilitat, sense esforç. Sat Chit Ananda, la font de tota existència, consciència i joia. Sempre que et trobis distret per pensaments o sensacions en el teu cos o per sorolls de l'entorn, simplement torna la teva atenció cap al mantra, repeteix-lo mentalment. Si us plau, continua amb la teva meditació. Jo controlaré el temps i al final sentiràs una campaneta suau. Aleshores serà el moment de deixar el mantra. Sat Chit Ananda. Sat Chit Ananda. Sat Chit Ananda.
Ara és hora d'alliberar el mantra. Si us plau, torna a portar la teva consciència al teu cos. Pren un moment per descansar, inhalant i exhalant lentament i profunda. Quan et sentis llest, obre suaument els ulls mentre reprens el teu dia duent dins teu aquesta nova comprensió de la veritable abundància. Al llarg del dia, recorda l'afirmació d'avui. Passo el temps sense preocupacions, bo i conscient que tot va bé. Passo el temps sense preocupacions, bo i conscient que tot va bé. Passo el temps sense preocupacions, bo i conscient que tot va bé. Namasté. Recorda't de copiar la frase del dia i el mantra a la llibreta. Reflexiona sobre el seu missatge. Exercici. Feu una llista de tot allò que considereu important i que ja teniu, material, espiritual, emocional, etc. Per exemple, tinc un telèfon intel·ligent per estar en contacte amb el món. Tinc amics que m'estimen tal com sóc. No hi ha límits mínims ni màxims sobre allò que podeu escriure. Reconegueu tot allò que teniu i considereu-ho important. Teniu 24 hores per acabar la tasca. I recordeu que els ingredients per l'abundància són intenció, atenció i emoció. Bona pràctica!